Si us sembla bé, anem a continuar. Ja sé que estem tots molt cansats. I els serres últims, pues, els següents... No. Ballarem perquè s'entretinguin. Avantatges perquè ja s'ha dit moltes coses. Però, bueno... I jo vull agrair de Sebastià que estigués així perquè era... Sí. Per al País Valencià, és veritat que t'ha dit abans que és a Antoni, no? Que, bueno, pues sí, sabies que hi havia una presidenta o tal, però el que estigués així i en un acte com aquest, que per a tota la gent que fem literatura infantil i juvenil, és importantíssim, perquè és com abans es feia el primer ball o no sé què, quan se li en societat, pues és una cosa semblant. I també vull agrair-te, Carles, tot el treball que fas, perquè eres la nostra coordinadora i tu eres la que estàs allà fent possible moltes coses. I a la nostra Carme, que sempre està en la càmera, per a que tot tinga o es convertisca en història. Bé, jo també vull dir que tira a faltar a molts companys i companyes nostres. I ho lamento moltíssim perquè sempre quan hi ha reunions d'escriptors i escriptores es parla de la invisibilitat nostra al país, que si tal que és quart, però jo sempre faig la mateixa crítica i és que quan els poquets actes que tenim aquesta invisibilitat es podria trencar i no es trenca. I jo ho lamento molt per totes aquestes persones que podrien estar així aportant i enriquint-se del que s'està aportant també. I també la ment que l'absència de bibliotecaris i bibliotecàries, perquè el tema és la primera vegada que ho fem i no sé, és molt important. Però bé, ja s'estiraran les orelles quan els veiem i els direm que a la pròxima han de vindre. Jo després d'això us vull fer un... No us vaig a marejar, és un... És només un full, però sí que és un poc l'evolució de la literatura nostra, infantil i juvenil, hacia el nostre país, al País Valencià. I vaig a llegir-ho perquè m'hi serà millor. És veritat que la nostra literatura ha patit una llarga malaltia i que els seus intents de recuperació a través de la història han estat sotmesos als esdeveniments polítics que han anat succeint-se. Però també és cert que a l'actualitat el panorama literari en llengua catalana ha canviat completament i gaudeix d'una salut de ferro que fa que la seva producció siga excel·lent. Concretament, al nostre país, el País Valencià, des que la desapareguda Carme Miquel va publicar sota el franquisme, va ser la primera dona que va publicar sota el franquisme el primer conte en valencià, que era un estiu a la Marina Alta, a l'any 1970. Doncs, bueno, des d'aquells moments així, doncs, autors, editors, hem treballat de valent per tenir el lloc que ens mereixem en el panorama literari europeu. Hem lluitat perquè les criatures puguen somiar despertes, puguen somriure quan la tristor els visita, puguen endinsar-se en històries on tot és possible, en contes que narren realitats fantàstiques i en relats que es facin gaudir de les fantasies més reals. En paraules de Sartre, diu que ningú no és un escriptor només per haver decidit de dir certes coses, sinó per haver decidit dir-les d'una manera determinada. I els autors i autores de parla catalana no sols tenim coses a dir, sinó que, a més, hem aconseguit maneres singulars i originals de comunicar, de fer ficció. Sabem despertar sentiments, suggerir sense dir a penes, expressar amb senzillesa
el complex món interior o ficcional, les situacions quotidianes i fer quotidià allò que només és inimaginable. Els autors i autores de parla catalana sabem que la literatura infantil i juvenil té entitat pròpia. Sabem que els nostres llibres impulsen la imaginació de les criatures i joves, que estimulen la seva curiositat intel·lectual, que desenvolupen la seva creativitat, la seva reflexió sobre el món que els envolta. I tal com succeeix a la resta de països d'Europa, als països catalans, podem comprovar la diversitat de tendències existents en la creació literària. Aventures, mons fantàstics, poesia, realisme pur i dur. En fi, que jo pense que actualment ja no hem de parlar en veu alta baixa, sinó que hem d'estar orgullosos del que produïm, perquè si no tenim aquestes 5 estrelletes que diu el mestre Enric Enrique, és igual, nosaltres sabem que ens les mereixem. Tant com aquestes obres que estan publicant en Faristol i que són, no són d'ací. Per tant, orgullosos. Ara ja entrem en matèria, vaig a presentar a les tres companyes, les tres escriptores, que aquesta és una altra cosa que he de donar-les gràcies, i és que siguen, que representen al Principat, a les Illes i al País Valencià, els tres territoris de parla catalana. I què millor que explicar una persona que representa a cada un dels territoris. Començarem per Gina Vallès, que està així representant el Principat. Escriptora, traductora i correctora. Coeditora del portal de contes Paper de Vidre i articulista a VilaWeb. Ha publicat diversos llibres de contes per adults com L'aeroplà, El Raval, Un altre got d'absenta i El parèntesi més llarg, que és Premi Mercè Rodoreda. Jo no vaig a dir editorials ni anys perquè així no cap abans. I també per als més petits, com ara Bocabapa, perdona, Totes les pors, La Marieta sense taques, Creta i Erra. Es va estrenar com a novel·lista amb Mac i el 2017 va publicar La memòria de l'arbre, mereixedora del Premi Llibres Anagrama de Maria Àngels Anglada i del Premi Joan Monet a França el 2021. I està traduïda a 18 idiomes. El 2020 va guanyar el Premi Fort i Torres amb la novel·la infantil Els pòstics del senyor No hi soc. No sé si ho dic bé. Més tard, a 21, va publicar la novel·la El senyor Palomar a Barcelona, traduïda també a l'italià, i la seva segona novel·la infantil, Mira, finalista del Premi Atraparà llibres i traduïda a l'eslové. Representant a les Illes, com veureu, són autores molt joves, i així doncs, d'alguna manera jo compense l'edat. I representant de les Illes tenim a Irene Zurrón, és doctora en estudis lingüístics, literaris i culturals, i fins fa uns dies ha exercit de professora associada a la UAB i de tècnica a la ERC, i ara anirà a Siena a fer un projecte postdoctoral. Ha impartit assignatures de didàctica de la literatura infantil i juvenil, de literatura comparada i d'estudis culturals amb perspectiva de gènere. Ha publicat la novel·la La tribu enmig de la muntanya, que és un premi narrativa infantil carmesina de la nostra Safor. I representant el nostre país tenim a una desconeguda com és Teresa Broseta,
llicenciada en Ciències de l'Educació i en Filologia Hispànica, i que des del 2001 comença a escriure, no ha parat, i ha fet més de 60 obres, sobretot de literatura infantil i juvenil en tots els gèneres. En narrativa podem parlar de més de 60, jo li vaig dir però si no és impossible. Narrativa, doncs, com per exemple El cor dels ibers, o Un estiu de pel·lícula, o Germans fins en la sopa. En poesia, El núvol enamorat i altres contes en vers, Poesia de nit i de dia, Candana. En teatre, que ahir va estrenar una obra de teatre, és, no sols és que ella... Què? Que demà també. Sí, no, sí. No saps és que escriu teatre, sinó que a més fa teatre. És una actriu, jo encara no l'he vist, perquè ahir encara estava jo en el llit. Però te veuré, te veuré. Bé, el teatre, No puges a l'andana, Relanxo del cucut, Pintura fresca, Teatre en minúscules, Els mites grecs, Nit d'encanteris, i també ha fet adaptacions de clàssics per a infants i joves, com per exemple Tirant el blanc i El llibre de les bèsties, i traduccions sobretot de literatura infantil i juvenil del català al castellà i del castellà al català. Les seues obres han rebut diversos premis literaris com ara El Carmesina, El Vicent Silvestre, El Xarro Vidal, El Vila de les Alqueries, El Ciutat de Sagunt, El Ciutat de Benicàssim, El Ciutat de Torrent, El Samaruc i El de Mercè. I el meu també. Bueno, i ja està. Ja està perquè jo us vaig dir que curtet, si no, no haurem acabat. Jo he dit algunes coses així a nivell general, especialment del País Valencià, d'un poc el patiment que ha sigut per a nosaltres, com s'ha dit també abans, no tindre referents i començar, doncs, bueno, per les rondalles que llegien d'Enric Valor i d'altres adaptadors, com pot ser també Carmen Miquel, que també va adaptar algunes rondalles. Però a mi m'agradaria ara que es posàreu més específicament com està la literatura a la LIF, literatura infantil i juvenil, al Principat, a les Illes, i tu si vols afegir també al País Valencià. Del País Valencià ja crec que s'ha parlat molt ja està l'esperada, però vaig a primer les Illes, no? Com vulgueu. Doncs pues molt bé, Tene. Si vulgueu, sí. Molt bé, moltes gràcies, Mercè, per presentació. Moltes gràcies a tothom, també, i a l'Ael, com sempre. Començarem, no si voleu, per les Illes, tot i que és veritat que crec que no és representatiu ara mateix del que passa a la resta de territoris de domini lingüístic. Aleshores, no sap greu perquè venim d'una eufòria, crec que al llarg de tot s'ho baixa, no? on dèiem això del cop mig ple, no? Que segurament és veritat si mirem tot el domini i de que sí que hi ha relleu generacional quan abans ho dèiem. I jo aquests dies que he estat mirant, no? Partíem d'unes intuïcions, que era que ara mateix a les Illes Balears hi ha poc relleu generacional, i jo aquest dia que sabia que havia de venir aquí, doncs he estat mirant què s'ha publicat els darrers anys, he estat mirant editorials de les Illes, premis, i la veritat és que no puc ser tan eufòrica i fins i tot diria que ara mateix a les Illes no tenim un relleu generacional que estigui garantit en la literatura infantil i juvenil. Això segurament es pot explicar per moltes causes i sé que ara no tindré temps, però és veritat que la literatura a les Illes Balears no és un gènere que hagi acabat de consolidar-se plenament. És un gènere que a les Illes neix el 1976 quan Gabriel Gené Manila publica la seva primera obra, la del Rei Gaspar, que guanya el Premi Folch i Torres. I abans, aquest buit, no, de la literatura infantil l'ocupava tota la tradició rondallística, que és cert que a les Illes també, i això és molt positiu, és una tradició, és un corpus immens, boníssim, d'una qualitat excepcional, segurament un corpus
de primer nivell dins la ronda llística europea i que sempre ha gaudit de molta acceptació popular a les illes. Tothom les coneix, tothom les versiona, a les escoles encara avui en dia són molt vives i segurament aquesta franja de literatura infantil autòctona la van estar cobrint les rondalles. Però és veritat que la literatura de creació fins l'any 76 no comença a fer-se. Hi ha tota una generació d'escriptors, que és aquest boom que es va a la primera fornada, no?, del Gené Manila, el Miquel Rayó, l'Ossaguer Rayó, molts autors estic apuntats perquè no m'ho volia deixar, però el Pere Morell, el Pau Faner, el Pons Pons, molts autors que tenen una trajectòria immensa de moltíssimes obres que fins i tot encara, fa uns anys, encara, i alguns d'ells encara estan en actiu i continuen publicant. I jo crec que això ens ha fet una mena de miratge que ens fa creure que encara tenim una literatura infantil viva, dinàmica i que hi ha un relleu. Però quan comences a mirar veus que són escriptors que es van iniciar en els anys 70 i 80, nascuts anys 40-50, i que quan miram les següents generacions cada vegada són menys escriptors. Per exemple, la segona fornada d'escriptors, la de després, ja trobem noms com Caterina Malriu, Yolanda Bonal, Fera Rosselló, que sí que són importants, que fan una obra molt, molt valuosa, però ja són molt menys, tenen una obra molt més escassa i es dediquen a altres coses, no? però publiquen menys. També és cert que és a la segona generació quan tenim més diversitat geogràfica, perquè també es publica des d'Eivissa i Menorca, cosa que no passava tant a la primera generació. Però és que quan ja arribem a una tercera, el que hauria de ser, no? de forma normal, quan arribem a observar una tercera generació d'escriptors de l'Ix, que hauria de ser una generació nascuda en els anys 80, fins i tot 90, 2000, perquè ara ja hi ha escriptors del 2000, ens trobem amb un panorama veritablement desolador, en el qual doncs, tenim algun autor que ha publicat alguna obra aïllada, que potser ha publicat sí una o dues obres però amb poca continuïtat, i trobem sobretot una aposta claríssima pel gènere de l'àlbum il·lustrat, que sí que, per exemple, l'Any de l'Estat, que fa uns àlbums doncs, que han estat molt, molt, molt ben valorats i de molta alta qualitat. Aleshores, sí que tenim autors molt bons, però és veritat que ara mateix doncs, tenim molt pocs autors que conreen, per exemple, de novel·la infantil, i ja no parlem, que abans ho dèiem, de teatre o de poesia infantil, que de fet són dos gèneres que a les illes mai han acabat de arrelar, el de poesia i teatre, tot i que sí que hi ha exemples, o per exemple de teatre infantil tenim a Guillem de Fa que va publicar alguna cosa, però és veritat que són gèneres que mai han acabat d'arrelar. Aleshores, així només ara per obrir una mica, jo diria que el panorama no és gaire optimista a les illes. No sé si us acabaré d'animar, jo, perquè tot i que representa que jo hauria de ser la més optimista, no?, per la situació, perquè clar, una cosa és la situació literària i la situació lingüística. Pel que fa a situació lingüística política, doncs, evidentment en el Principat hem de dir que estem millor per nassos, no?, perquè no qui té la santa barra de dir això ara mateix aquí, no? Però és veritat també que precisament aquesta situació més positiva, més favorable, afavoreix precisament una sèrie de no sé com dir-ne, tics o de formacions que són símptomes de que les coses van bé i que per tant es poden fer aquesta mena de coses. Ara m'explicaré. És a dir, tenim molta varietat. Al principi tenim molta varietat d'editorials, des de més petites i artesanes que fan llibres que gairebé són llibres d'artista, fins a grans grups que estan invertint molts diners en fer. Jo no diré literatura infantil, diré llibres infantils, ¿vale? Perquè és diferent llibre que literatura. Això ja, jo crec que tothom està entenent què vull dir i com que no tenim gaire temps ho deixaré així. ¿Vale? O sigui, es fan molts llibres de literatura infantil i juvenil. Juvenil, jo estic d'acord, no sé qui ho ha dit abans, que és un gènere més d'origen, que es cuina més des del departament de màrqueting que no pas des dels propis creadors, no? Penso que també podem fer el salt de la literatura infantil a la literatura adulta que també poden llegir els joves, no? I que el gènere de la literatura juvenil hi haurà excepcions, però en general es podria distribuir els títols a uns a fantasia, altres a novel·la negra, altres a novel·la històrica, altres directament a novel·la adulta i no passaria absolutament res, val? Això crec que passa tot arreu. Què ens passa?
tota aquesta varietat d'editorials, d'autors, de temes, de formats, i tota aquesta situació bona des del punt de vista també de vendes, com comentava abans el Dani Escandell, si és que les dades que ens arriben sobre vendes són realment les que són, fa que es comenci a veure els llibres infantils com s'ha dit abans també la gallina dels ous d'or, i per tant es comenci a pervertir també el món de l'edició infantil com s'ha pervertit el món de l'edició per adults. És a dir, tenim autoajuda infantil. Val? O sigui, autoajuda infantil vull dir llibres, per exemple, de com fer que el nen deixi de plorar, com fer que el nen deixi els bolquers, com explicar la mort. Aviam, com explicar la mort. Hi ha un munt d'històries, de contes, d'àlbums, que són històries que entremig s'hi explica la mort, perquè la mort forma part de la vida i forma part de la majoria d'històries. No cal anar a buscar un llibre específic que t'expliqui com afrontar la mort amb un nen, no? O sigui, com si el nen fos una mena d'aparell electrònic que t'haguessin enviat per Amazon i no sapiguessis com funciona, no? Vull dir que hi ha una sensació una mica així, no? D'aquesta mena de llibres que no són literatura i que ocupen molt d'espai a llibreries, a les seccions de novetats, etc, etc, etc. Després hi ha una altra cosa que també ha pervertit el mercat, que ve del món de la docència, que és, com que ara es treballa per projectes a les escoles i per tant tot s'enfoca des del punt de vista dels valors i tal i qual, com es trien a vegades llibres que entren a les aules? Més pels valors que toquen que no pas per la literatura, o sigui, pel valor literari dels llibres. És a dir, es valora molt més que un llibre parli de, no sé, de feminisme que no pas que estigui ben escrit. Fan falta les dues coses juntes. Si només n'hi ha una, ja no estem parlant de literatura, estem parlant només de llibres. Una altra cosa que passa al Principat, i això ho sé jo com a autora que entro a moltes escoles, tot el que explico ho explico per experiència personal meva, perquè toco faig tots els papers de l'aula. Soc editora, soc correctora, traductora, vaig a escoles, escric, toco tot. Aleshores, bueno, vas observant i vas traient les teves conclusions del que tu veus. A les escoles què passa? El que deia abans el Dari, no? Aquests professors que tenen aquests 10 llibres sobre pantalles i tal, i que poden entrar a la web de l'editorial i veure les 20 primeres pàgines i el book trailer i material didàctic i no sé què. Hola, els professors no van a les llibreries? No, els professors, tret de les excepcions, no van a les llibreries. Però no és només que no vagin a les llibreries, és que molts no llegeixen. Per què no llegeixen? Segurament perquè estan ocupats fent tot aquest rotllo dels projectes, del currículum, del tal, dels objectius, de tota aquesta història. Els ocupa molt d'espai mental i ho entenc perfectament. Però clar, si un professor que no llegeix, que no està al dia del que es publica en català, és qui ha de guiar els alumnes pel que fa a la lectura, ja comencem a tenir un altre problema més. Sap greu, perquè només estic dient els problemes. Hi ha moltes coses que van bé, però és que les que van bé precisament ens han de servir per dir, doncs vinga, doncs millorem les altres, no? Llavors tenim de tot, tenim autoajuda, tenim tot el tema de les sèries, no? Tenim tot el tema dels mediàtics. No hi ha autors de literatura adulta que de cop i volta tenen fills, els expliquen contes a la nit i decideixen que aquells contes es poden convertir en un llibre sense cap mena de criteri editorial al darrere, sinó fins i tot mediàtics que no han escrit mai cap llibre i directament escriuen literatura infantil i fan àlbums il·lustrats que no s'aguanten per enlloc perquè l'únic que es busca és doncs, aquell nom a dalt i tal. Per tant, llibres, no literatura. La recepció, que és per mi és el problema més greu, és molt coixa, com s'ha anat dient tota la tarda. És a dir, gairebé no hi ha crítica de literatura infantil, i a costa que els mitjans es parli de literatura i no de llibres, doncs que parlin de literatura infantil ja és gairebé un somni. Només se'n parla doncs, quan es donen els Premis Grossos de Santa Llúcia, que s'esmenta el guanyador del Folk i Torres i el guanyador de la Ruïra, i llavors ja corrents tothom a entrevistar el Premi Sant Jordi i ja està, no? I no surts més. Llavors de cop i volta aquell premi és com la quota de literatura infantil a la pàgina del diari general que arriba a tothom o de telenotícies. El tema del relleu generacional tampoc soc gaire optimista en aquest sentit, però no en un sentit de que no hi hagi creadors, sinó que és que no els estem cuidant. És a dir,
Jo penso que algú que escriu literatura infantil ha de llegir literatura infantil i ha de conèixer els nens d'ara. Els ha de conèixer com sigui, o sigui, que vagi a les aules, que no sé, que es documenti, perquè tu has de saber per qui escrius. I un autor de literatura juvenil ha de llegir literatura juvenil de totes les èpoques i de tot arreu, tant de com pugui, i conèixer també a qui s'adreça. Jo crec que això ara passa poquíssim, sobretot en el que és la literatura juvenil, que tot i que és un invent comercial, doncs té molt d'espai, sobretot a les aules, no? I què tenim? Tenim autors d'una certa edat, que l'edat no és cap problema, però que no estan fent aquesta feina doncs, de resituar-se doncs, amb l'alumnat que tenim ara, amb els lectors del futur que tenim ara, i que si no els comencem a sembrar i a regar mentre estan en edat escolar, doncs després d'adults tampoc els trobarem. Per tant, són molt importants els autors de literatura infantil i juvenil en aquest sentit. ¿Vale? Això no s'està fent. Per què? Perquè té a veure amb la recepció. Si no hi ha recepció i no hi ha crítica, no hi ha prestigi. Si no hi ha prestigi, ningú percep que la literatura infantil i juvenil té prestigi i per tant ningú de 20 i pocs anys que vol escriure, el primer que se li acut és dir, faré un conte per nens. No, fa poesia per allò que deia en Fluixà, no? De que dona, amb dos títols ja tens prestigi, fa novel·la perquè sembla que si és un tot xuxut doncs d'això, i els que publiquem literatura per adults i literatura per nens, quan traiem un títol per nens et diuen sí, vale, però la novel·la per grans quan la faràs? No? Vull dir, aquesta és la pregunta sempre. Tot això no és molt optimista, ho sento. Després hi ha una altra cosa, que és la poca inversió de les editorials catalanes en autor local, que també ha sortit abans. Clar, publicar un àlbum d'un autor local vol dir que tens el text en Word, per entendre's, i has de buscar un il·lustrador, has de començar a pensar la mida del llibre, has de començar a pensar moltes coses que si compres un llibre d'Oliver Jeffers, per exemple, ja et venen donades i l'únic que has de pagar és un traductor i els drets a l'agència. I ja està, el llibre ve maquetat, les il·lustracions ja hi són i això és molt fàcil de fer entre fumetes. No hi ha aquesta inversió, no hi ha aquesta valentia per publicar, només hi és en editorials superpetites que no surten els números, que ho fan una mica per militància i per passió, però que no venen. Per què no venen? Perquè la recepció aquesta tan coixa només parla dels llibres dels grans segells o dels premis aquests un cop l'any. Per tant, la meva conclusió és que, tot i que evidentment per la situació politico-lingüística som els que tenim un panorama més optimista, precisament per això crec que hem de ser els més exigents i els més crítics per arrossegar els altres, fer front comú i que hi hagi més reflexió abans de fer els llibres i més recepció un cop els llibres ja han sortit. De moment, amb això tinc prou. D'entrada, que quede clar que tots els problemes que ha esmentat Tina són compartits. Tenim la mateixa situació. Ara, jo clar, en això del relleu generacional tinc un problema. És que jo, per a mi tot el món ens semblava jo. Aleshores, si no vaig a internet i començo a mirar les dates de l'incident, per a mi tot el món és jo. Que fos que t'hi diga. Així és de veres que s'escriu molt. Jo crec que això és una pedra i s'entres escriu. A la vegada tenim tots els problemes, però per parlar d'un problema diferent que no heu tocat, jo trobo que és un dels problemes fonamentals que tenim, que sé que no és exclusiu, però és la comprensió lectora, que va a menys, a menys, a menys, i ara són incomprensius lectors entre els idiomes, o parlen entre els idiomes amb 500 paraules. Jo trobo que sé que és el problema. Aleshores, posar panys calents en realitat no soluciona res i jo, quan se'm ve al cap i em poso radical, jo és que penso que l'escola, potser fins a quart curs de primària, només hauria de treballar l'expressió i la comprensió oral i escrita. Si fèrem això i ho fèrem bé, arribar a cinquè de primària, tots els conceptes que estem lluitant per introduir des de primer els introduiríem en 5 minuts, ningú tindria cap problema i continuaríem avançant. Però com que no sembla que em vaig anar a donar la Conselleria d'Educació ni el Ministeri, doncs la meva idea es queda en una idea. Però trobo que és un problema molt greu, el de la falta de comprensió lectora, la falta de vocabulari, i no sé quina és la manera de resoldre'l, però jo aposto molt per llegir en veu alta. Llegir en veu alta. No sé, com per la ràdio, si us donen un espai, però trobo que és molt important perquè si no estem demanant als nens un esforç molt gran o demanem aquest esforç i no el fan i no entren en el món de la literatura,
o no es demanen més esforç, rebaixem els nivells de llibres, rebaixem el nivell de vocabulari i al final arriba un moment que, escolta, tampoc té sentit ni val per a res. Molt bé. Espera que entre tu i jo farem els plens. Gràcies. Sí, clar. Un matí sobre el tema generacional, perquè vull explicar. Fa un any em van convidar al Festival FLIC a fer una xerrada sobre passat, present i futur de la literatura infantil i juvenil en català. Ens van convidar en Joaquim Carbó i a mi. Jo feia de futur i ell feia de passat. Val? I en David Guzmán ens moderava i tots dos parlàvem del present. Clar, jo no em considero futur, jo em considero present. Jo tinc 47 anys. Si jo sóc jove, ja podem plegar. Per a mi sí. Per a mi sí, però no és això. Aleshores, jo vaig fer un exercici abans d'anar a aquella xerrada que va ser agafar la mítica revista Faristol de ressenyes, agafar tot aquell any anterior, totes les ressenyes que hi havia d'autors catalans, valencians, mallorquins, balears, etc., o sigui, d'autor local, per entendre's, i mirar els anys de naixement. I apuntar-me només als que haguessin nascut del 75 en endavant. Ja vaig ser molt benèvola, perquè ja considero que 47 anys no ets jove. Soc més jove que la meva àvia amb 47 anys, o que la meva mare, sí, però no. Vull dir, jo considero que a partir dels 30 ja hauríem de passar a dir-ne d'una altra manera. I no pot ser que, perquè si no, de cop passes de jove a vell i dic, la maduresa m'ha quedat exactament, no? Bueno, és igual, és un altre tema. El cas és que vaig mirar l'edat de tots els autors que sortien catalans i la immensa majoria eren nascuts als anys 70, després n'hi havia molts dels anys 80, dels 90 ja en començava a haver-hi poquets, menys de 5, i dels 2000 n'hi havia un. Clar, jo com a jove això dic, a veure, el relleu generacional potser hi és en algun lloc, però no l'hem detectat, no l'estem buscant, ningú s'està dedicant a buscar-lo, per exemple, convocant beques de literatura infantil per menors de 30 anys, per exemple, premis enfocats només, hi ha el Premi Documenta, per exemple, que és adreçat a autors joves, però de literatura per adults, fa una cosa semblant, enfocada a la literatura infantil, això no s'està fent i llavors, clar, si no s'està fent i a més tenim aquest desprestigi, és el que passa, que no hi ha cap autor jove que es plantegi escriure per nens, sinó és que un dia algun editor li fa un encàrrec. Però clar, no hauria de ser així, hauria de ser al revés, no? Que hi hagués realment això, amb ganes d'escriure tu perquè et dona la gana, com dèiem abans, doncs, per nens. Jo, sobre això... No, és que volia dir que m'ha vingut al cap que era millor una persona de 20 i pocs anys encara no està en disposició mental d'escriure per a infants. No ho sé, m'ha creuat la idea aquesta per cap. Per adults sí. O està encara en aquesta fase... Que precisament crec que seria molt interessant llegir de tu infantil escrita per gent. M'ha passat d'idea pel cap, ja hi tenia vergonya, sóc edu, què vols? Si vols, ho està clar. No, jo només vull preguntar sobre això del relleu, que sembla que li donava ara molt de pes, no? I s'han de dir comentaris com tant és igual. Clar, jo penso que sí que és important perquè al final el relleu també diu això, diu el prestigi del gènere, no? I jo crec que això és importantíssim. Poetes, per exemple, jo ara parlo de les Illes donen molts poetes molt bons, no? És a dir, ens sentim molt orgullosos sempre de ser terra de poetes. I és veritat, no? I n'hi ha, però que no ens les acabaríem. Clar, és un gènere perquè a vegades diu, ah, doncs s'ha de prestigiar perquè amb moltes ventes, amb molta remuneració, ningú es fa ric com a poeta. És a dir, segurament faràs moltes més ventes publicant literatura infantil que no poesia, sense entrar tampoc en qüestions mercantilistes, perquè com abans de llatina no s'ha d'escriure per això. Però si només escriguéssim per això, seria molt més rendible escriure literatura infantil. I tot i així, no ho fan. Per tant, hi ha alguna cosa més. I aquesta cosa més, segurament, és aquest prestigi. I jo crec que és important, perquè ara jo també mirant-ho, dic, i abans el Josep Antoni també ho deia, dic, quin poc cas que li estem fent a la primera generació, i parlo de les Illes, que ara és això, quin poc cas que li estan fent a la primera generació d'escriptors de l'Ix a les Illes. Que sí, que el Gabriel Gené Manila ha rebut molt d'homenatges, i el Miquel Rubio, però
En general, perquè són molts els escriptors d'aquesta primera generació, que són molt bons, una trajectòria increïble, se'ls està fent molt poc cas. I amb això, sigui amb tesis, sigui amb estudis, sigui reeditant-los. És a dir, alguns d'aquests autors, jo ara aquest dia es caminava títols, no els trobes. És a dir, estan descatalogadíssims. Trobes algun títol aïllat, però no trobes la seva obra. Aleshores, això també parla de que la gent que ara hauria de prestigiar-los no té aquest interès. És a dir, també crec que volem gent jove, aquest relleu generacional, crec que també s'encarregaria de prestigiar en aquesta generació que funciona com a referents. I hem trencat d'alguna forma, no?, aquests referents inicials i això jo crec que també juga en contra, no?, del prestigi d'aquesta història, d'aquesta tradició de la literatura infantil a casa nostra. Un comentari per això de la falta de prestigi. Mireu, jo l'any 2005 vaig guanyar un premi de narrativa per adults i la sentia molt contenta. Ah, ja t'has passat, o sigui, ja has superat la fase de fer literatura infantil i ara passaràs a la literatura d'adults. Vam fer una entrevista i el titular que traien a mi m'agradava molt, però no tingué massa resó. Però jo diria que la literatura infantil no és el preescolar de la literatura. Però efectivament, en uns premis literaris donant premi infantil i juvenil, el fotògraf anava dient: i el premi de literatura on està? El premi de literatura és el premi de novel·la. Tots nosaltres que estàvem allí no ho acabem de saber per què estàvem. És un problema general. Vos imagineu fent aquesta pregunta del el relleu a directors de cinema o a pintors? A algú se li passaria pel cap dir això a un pintor que té 80 anys o a un director de cinema? És que jo no estic d'acord. Jo pensé, sí, és ofensiu per a les persones que tenim ja una edat, però no, jo crec que el que s'ha de valorar és la producció. Se tinga, l'edat que se tinga. És que jo aquest problema que s'ha generat així no me l'imagine en altres arts. No me l'imagine. Diríem que si qui ho planteja que s'està creuat. Per tant, jo no crec en eixa relleu. Jo crec en la bona literatura. Vinga d'un xic o una xica de 18 anys o d'una persona de 80. Me té igual. Perquè no s'ha de medir l'edat. El que s'ha de valorar és no m'agrada dir el producte, perquè pareix que siga un vestit o unes sabates, però la producció literària del moment. No. Vosaltres esteu així, ja sé que no penseu en això, però per si de cas. Per si de cas hi ha gent, perquè sí que sé que això ha passat en algun editorial. Que en algun editorial ja s'ha tancat les portes a les persones d'una edat. I diuen que s'ha d'obrir les portes a la gent jove. Si això és el criteri que tenen per a considerar que la literatura és bona, val, jo és que vaig discutir en una editorial i per tant consideré que això no li ho diria a un director de cinema o a una directora o a un pintor o pintora. És impensable. Bé, continuem. Sabem que la literatura infantil, normalment el que tota la literatura, no penso que la literatura en general el que fa és reflectir els valors d'una societat, de la societat en la que l'escriptor o escriptora està escrivint, d'una manera explícita o no, però sí que pots calibrar perfectament o aproximadament quins eren els valors d'eixa època.
Actualmente estem vivint una societat on, per una banda, es parla de lo políticament correcte, que són uns valors que poden donar lloc a un tipus de llibres blancs. I per tant jo vos plantejo què passa entre els autors i autores que això ho envien a fer punyetes i diuen, no, perdona, no, ni valors que tu m'estàs plantejant que són els valors de la societat, perquè no és que la societat diga, aquests són els nostres valors, no, no, són normalment els que tenen el poder per a fer-ho. I en aquest cas són les editorials, el poder polític i el poder econòmic. Què passa quan hi ha escriptors o escriptores que diuen, no, jo faig el que faig, i me té igual aquests valors socials que digueu que ha de reflectir la literatura que nosaltres fem. Vostè és molt, molt digne, molt respectable, meravellós, i no entraran en el circuit escolar. Perquè les coses són així. Perquè per entrar en el circuit escolar no posis de certeres. Però què ha de fer un escriptor? Un escriptor ha d'escriure allò que li dona la gana. Sí, i si té mala sort i no entra en el circuit, doncs té mala sort. És la meva opinió, però és de veres que això limita molt, limita, perquè hem de passar per aquest filtre. Seria fantàstic que no, que hi haguera una literatura, si tu vols escolar, o que circular a les escoles, però que tota l'altra tinguera també canals i visibilitat i donar accés a la gent, però això no... Això a curt termini jo no ho veig possible. Tu comences a escriure un llibre a partir d'un valor que vols transmetre a la literatura que era en un segon lloc. Jo crec que més aviat la cosa funciona al revés. Tu vols explicar una història, t'interessa un tema concret, posem l'ecologisme, però vols explicar una història sobretot. I després el que s'entregui d'aquesta història depèn del lector i en aquest cas depèn doncs, del mestre i dels alumnes i la lectura que em facin a l'aula i el que entreguin. I tu pots parlar d'ecologisme llegint qualsevol llibre, fins i tot en un llibre, no sé, o pots parlar de feminisme llegint un llibre essencialment masclista, per exemple. Val? Per tant, no sé, vull dir, pots agafar un llibre de Camilo José Cela i parlar d'ecologisme i de feminisme, si vols, perquè és que això és una cosa externa al llibre que tu li afegeixes com a lector. Però la feina de l'escriptor no és aquesta, no és dir, faré un llibre sobre feminisme, això, fes un assaig, però si fas una novel·la, expliques una història. I els escriptors que la van pel món amb la intenció per davant, en lloc de la història, per mi no escriuen, en la majoria de casos, literatura, escriuen llibres. Però tu saps quin és aquesta feina? Sí, clar, ho sé, però també sé que hi ha maneres d'entrar dins del circuit escolar escrivint històries. I per què hem d'entrar en el circuit escolar? Bueno, és que hem d'entrar en el circuit escolar perquè hem de connectar cultura i educació, perquè si no, tot el tema de la comprensió lectora, dels lectors del futur, del poc que es llegeix ara, etcètera, etcètera, anirem a pitjor. Anem a pitjor, no anem a pitjor nosaltres els escriptors perquè no ens podrem guanyar la vida escrivint, perquè ja no ens la guanyem ara, escrivint en català. Anirem a pitjor com a societat perquè cada cop serem menys crítics, tindrem menys capacitat d'opinar i de pensar per nosaltres mateixos i no entendrem ni el manual de la rentadora, al final, del nivell de comprensió lectora al que estem arribant. Perquè per començar, el manual de la rentadora ja te l'està traduint una màquina, tot no te'l tradueix bé, per tant, ja no és només entendre el manual de la rentadora amb comprensió lectora, sinó amb alguna cosa més, no? Vull dir, tot això, tot aquest esperit crític, tota aquesta manera de saber llegir, d'aprendre a llegir, s'ha d'aconseguir fent entrar la literatura a les aules. No hi ha una altra. Si no la fem entrar, si no hi entra més, perquè ja hi entra, però si no hi entra més, i hi entra en tots els nivells, des de infantil fins a batxillerat, d'una manera... És que no ho sé, és que jo no entenc, o sigui, no ens podem explicar, no ens podem comunicar, no és el fet de, oh, és que no podràs llegir Flaubert, no, és que no et podràs comunicar, no podràs explicar, o sigui, si tu ets un científic, per exemple, descobreixes una cosa magnífica, però no la saps explicar i no la saps comunicar, a mi se me'n fot el que hagis descobert, perquè no em podràs transmetre i no em podrem fer res.
Vull dir, és que estem en aquest nivell ara mateix, o sigui, ja no és una preocupació sobre la literatura, és una preocupació sobre la comprensió lectora en general. I aquest problema ara mateix el tenim tots, tots. Però per on l'hem d'enfocar per resoldre'l? Des de baix. Des de baix, n'estic convençudíssima, és l'únic que podem fer. Tina, però... És la meva opinió, eh? Sí, però és que jo penso que estem barrejant coses... És que és inevitable. No. No? No. Vale. Anem a por ell. El problema de la comprensió lectora és un problema que el tenim des de fa molts anys. Sí, però s'ha agreujat els últims anys. Això, sí, clar, naturalment, perquè no es posa els mitjans que cal imposar. És un problema que va més enllà. Sí. És un problema escolar i, per tant, nosaltres podem fer un paper molt positiu. Social. La literatura té una funció que és més cultural. I tot el que siga, tot el que se li afegisca a nivell educatiu és una cosa que li afegim. Sí. Però no és mitjançant la literatura per la que l'escola va canviar. En absolut. Canviar és unes pràctiques diferents del professorat. Vale, és que hem de començar, aquest és un dels temes que jo volia dir, que és per fer aquestes millores que jo deia que hem d'introduir l'escola, que hem de connectar educació amb cultura, etcètera, etcètera, això es comença amb la formació dels mestres. Clar. Que la formació dels mestres, ara mateix, pel que fa a literatura i a llengua, és... És de veres això de la formació, però també jo volia trencar una llança en favor dels docents, eh? No, perquè els estem, sí, perquè els estem demanant que després de la seva jornada laboral, quan arriben a sa casa, se'n vagin a les llibreries, a les biblioteques... Pues això és el que nosaltres també... Ja, però estem demanant un nivell, estem demanant molt. I no tot el món estarà disposat a fer-ho, i potser tenen raó, potser una part de la seva jornada laboral s'hauria de destinar a fer aquestes coses, però és que per mi no n'ha fet dit. Però és que per mi... jo no considero feina, això. O sigui, jo penso que un professor que ensenya llengua i literatura a l'escola és un professor que gaudeix de la literatura. Sí. I que, per tant, quan està fora de l'aula i se'n va a la llibreria i mira novetats infantil i juvenil i s'emporta l'última novel·la de Manel Baixau i a casa i llegeix, no llegeix pensant, estic treballant. No, llegeix perquè no, llegeix. I allò li aporta. Sí, però estàs parlant d'algú que ensenya llengua i literatura. Ara, un mestre d'infantil de primària... També ha de llegir baixar. Sí, sí, també ha de llegir tot això, però és que vull dir, tot això és un afegit a la seva jornada que ja és llarga i és una mica la volta de tenir... Ni és la llarga ni és tan dura. Escolta, té que anar a volta de tenir molt gràcia. Però jo t'ho he de voler afegir. Sí, afegiré perquè jo crec que hi ha coses que no són exclusives del territori de parla catalana, que són generals. Tant el fet que cada vegada protagonitzem més novetats que venen marcades per les modes d'aquell moment, per les tendències d'aquell moment, i és una cosa que ens fa molta ràbia. Jo crec que d'alguna forma s'ha donat sempre, però és veritat que avui en dia, que som una societat doncs, on tot va molt ràpid, on està ultra connectada, doncs ens fa, sembla que hi ha una explosió, no?, d'aquestes tendències, d'aquestes modes, i segurament d'una uniformització dels temes, no? Que ara està de moda les emocions, doncs vinga, emocions. Doncs sembla que sí que hi ha una mica d'això. Després l'altre tema de la figura de la mestra, de la docent, que està ara per descomptat, jo crec que és fonamental. Tanmateix, crec que el grau, no, de mestre, que és el que és, no, i ensenya, s'aprèn el que es pot, és que segurament no és suficient i ens hem de mentalitzar que la formació ha de ser continuada i al llarg de tota la vida. I això sempre diu, ah, no, és que el grau de mestre està mal estructurat. Bé, clar, és que el grau de mestre el fas quan tens habitualment de 18 a 22 anys, que estàs en una etapa molt determinada de la teva vida, on fas multitud d'assignatures diferents i on la literatura és una assignatura més, que està allà, però al costat de moltes altres. Jo no crec que, en general, perquè hi ha de tot, però que el mestre mostri desinterès o això, és que de vegades li falten eines, de vegades li falten recursos, de vegades no ho sap. Jo crec que de vegades aquesta formació al llarg de la vida que es fa al professorat no és de base la millor qualitat. Aleshores, potser sí que es podria reforçar, perquè no ho pots aprendre tot a la carrera, no? Es podria reforçar. També crec que el currículum no ajuda, i ara
ja ens posem a parlar d'educació, però crec que no ajuda el currículum. Anem a un currículum que és un currículum transversal on les matèries es van hibridant i es van mesclant, perquè ara es treballa per les àrees es fusionen, es treballa per projectes, per situacions d'aprenentatge. Aleshores, tu has de fer una situació d'aprenentatge d'un tema de la vida quotidiana. Això t'obliga que aquell tema l'has de tocar amb diferents eines, amb una sortida, amb un no sé què. Clar, el llibre passa a ser una eina més que reforça aquella situació d'aprenentatge o aquell projecte, no? És normal que el mestre també el vegi com una eina, com amb un sentit utilitari. Per tant, i això li ha donat per currículum, no? I és com es formen els mestres amb aquestes unitats didàctiques, que són globals, transversals, etc, etc. És a dir, que no crec que el problema sigui el mestre, no? Que fa el que pot, no? Amb totes les seves possibilitats, i jo de vegades no sé com ho fa, perquè és increïble, sinó més tot el que l'acompanya i el desacompanya, perquè és que realment hi falta moltíssim d'acompanyament i no ho sé, d'això, de recursos, segurament. Jo no volia apuntar. Molt bé. Sí, per això deia el de connectar els departaments d'educació i cultura amb els respectius territoris, perquè des de cultura es podria fer molta feina d'assessorament als docents, des dels que acaben de sortir a la universitat fins als que ja fa uns quants anys que hi són. A veure, cada estiu els mestres i els professors fan cursos de formació continuada, vull dir, això ho fan de diferents matèries. Doncs fer-ne, o sigui, facilitar-ne de literatura, preparar material que ja se'n prepara, però és que no els hi arriba, és que no ho entenc, perquè a vegades dius, a veure, és que no hi ha eines? Sí que n'hi ha un munt, se'n fan un munt de coses, a tot arreu. Als tres territoris es fan moltes coses, però si aquestes coses que es fan després no es vehiculen com Déu mana, i aquí és on entraria el Departament de Cultura amb el d'Educació coordinadets, que no és tan difícil, doncs aleshores tot això que es fa es queda perdut i només se'n beneficien els pocs que se n'assabenten per X motiu, perquè ho fan a prop de casa, perquè coneixen un que hi està implicat, perquè no sé què. Llavors hi ha iniciatives precioses, meravelloses, com per exemple, no sé, jo l'any passat estava nominada als Premis Atrapallibres i vaig poder anar a moltes escoles gràcies al Premi Atrapallibres. És una iniciativa meravellosa, però la coneixen totes les escoles que la podrien conèixer? No. Per què? No ho sé. No ho sé, perquè no ho difonem com Déu mana, no ho sé. I això ja no depèn de nosaltres, depèn dels que tenim a dalt, que haurien de fer aquesta connexió. I que per què no la fan? No ho sé, perquè fa molts anys que som molts els que ho diem, que s'ha de fer, i ho diem des de la universitat, des de l'escola, des de les editorials, des dels autors, ho diem tots, i no es fa. Sí, sí, jo penso que és que hem entrat en un tema... Sí, que volies afegir-lo? Amore, estic completament d'acord amb el tema de la falta de vocabulari, ¿vale? I la falta de comprensió. Des que en Xurilí comencia a crear un grup de lectura de xiquets a la biblioteca, i es vaig oferir als mestres del col·legi una sèrie de llibres per a potenciar precisament això. Al cap de mes i mig torni i me tornaré a la caixa exactament igual que l'havia. No entenem per què li dones tanta importància a la lectura. Jo tinc uns xavals de cinquè... És que tu ets un agitador. Jo tinc uns xavals de cinquè que els he hagut d'ensenyar a ells. Ja no és una qüestió de vocabulari. És... I en segon lloc volia parlar dels valors que estàveu comentant. Aquesta dona va junt els valors, estic parlant de Mercè, els valors i la bona literatura. D'acord? Bueno, després ja parlem. I segon, estàvem parlant que els col·legis censuren a X escriptors, X llibres, etc. Però també hi ha gent que pensa, i un dia em vaig trobar amb tres monges d'un col·legi religiós, molt de dretes, molt tancat, etcètera, etcètera, de Castelló, i me comenten dels llibres de Vicent Marçà, padre, no poden prescindir. I això me transmitió els valors. Cal seguir transmitint-ho.
Sí, sí, és que hi ha una cosa que és... anem a veure. Una cosa és per mi, com ha dit molt bé, ho ha explicat molt bé. Sí, això és lletxia. No, que... Que diu que, mira, doncs ara resulta que aquest valor són, estan, bueno, de moda o no de moda, però bueno, he d'escriure un conte sobre això. Aquesta és una qüestió. I una altra qüestió és que la literatura és una expressió. És una expressió que és de l'ànima i és de la ment. Aleshores, una persona va transmetre valors encara que no s'ho plantege, perquè l'escriptura està plena de valors o d'antivalors. Tota l'expressió humana està plena. No hi ha això de dir, ah, jo és que sóc, com es diu això, que, este, el que no es clava en res, com es diu? La... No. Això en el narcisisme es va voler molt. Neutral. No, perdone vostè, això de neutral no existeix. Això és una invenció. I per tant, quan una persona té uns valors determinats, doncs és que els transmet, és el que deia abans Enric, jo, mira, jo no puc matar una mosca, com vaig a matar a una fletxa? Doncs no el mata. Doncs no el mata. Que bé, és un exemple, si voleu que no... No què sé, més per anar per casa, però... Però sí que és veritat que qui té una sèrie de valors els transmetrà quan escriurà. I això és diferent a dir, mira, vaig a fer un conte sobre no sé què. És distint. Tu saps que hi ha moltíssims llibres i historietes que estan unides de tot. Clar, són... Quan se veurem tu i jo, jo m'havia llegit tota la teva obra i te vas dir, els teus contes tenen una profunditat que els adults havien de llegir. Esa és una altra. Els adults no havien de llegir literatura infantil, esa és una altra. Gràcies, de totes formes. Bueno, jo crec que és que hem d'acabar, que són quasi les 8 i per tant no ens queda temps, però sí que estaria bé que poguéreu fer una reflexió sobre el futur de la LIJ o si voleu en general i si voleu al Principat, al País Valencià, les Illes, com vosaltres considereu. I després obrim el micro si algú vol fer-vos alguna pregunta. Que no hem dit i que va parlar abans de sortir, que és el tema de les varietats lingüístiques. És el que deia l'Enric Lluc i de fet jo alguna vegada m'he trobat que he hagut de fer adaptacions a l'oriental de llibres teus. Vull dir, jo he hagut de fer aquesta feina i mai m'ha semblat bé. I penso que seria una de les coses interessants a fer des de petits, és llegir-los contes en totes les varietats, que sentissin totes les varietats des de petits. Això seria, jo crec, un pas endavant, perquè de cop i volta prens consciència no només de les diferents varietats, que això quan ets petit no ho prens, però sí de tota la riquesa que hi ha, no? I de que casa teva és més gran del que et pensaves, no? Vull dir, jo crec que això és una cosa molt interessant a provar de fer amb els més petits. I crec que funcionaria, encara que es perdessin vocabulari i tal, aquella por, no? Quan jo treballo molt per editorials infantils i aquella por d'aquesta paraula l'entendran. I dius, aviam, mirem el context. El context s'explica. Aquesta paraula no l'entendran, però el context sí, per tant, aquesta paraula la descobriran. Doncs, fer això. I això, si ho traslladem al món de la música, ara tenim un munt d'adolescents escoltant Zoo, escoltant de Sousa, Zoo són valencians, de Sousa són de les Illes, no entenen la meitat de la lletra, n'estic convençuda, els de Barcelona, ja us ho dic jo, no ho entenen, però la canten i la ballen, i la canten amb l'accent que toca, que és el dels cantants, i no passa res, per què? Perquè estan gaudint d'una cosa que va més enllà de la varietat dialectal, que és l'art de la música, i per tant amb la literatura pot passar exactament el mateix. Jo crec que si comencéssim a intentar fer això, que no sé si està a les nostres mans, crec que no, però si comencéssim a predicar una miqueta això, avançaríem en alguna cosa, que és començar a recuperar la consciència lingüística ja des de petits, que crec que s'ha perdut.
Jo en el cas de primers lectors sí que estic a favor de les dobles versions, perquè per als primers lectors em sembla fonamental. A partir d'una certa edat, que poden ser 8, 9, 10 anys, segons el nivell lector de cadascú, jo crec que els xiquets del País Valencià han llegit molta literatura escrita en oriental. Al revés no funciona. No fa més de 4 dies he llegit una crítica, una ressenya d'una obra de teatre meua i ja. Hi ha paraules específiques, molt específiques del valencià. Ostres, quan llegeix una ressenya d'un llibre fet a Catalunya, ningú me diu, compte que hi ha paraules que només es diuen en el llibre lingüístic. O sigui, que és que tenim feina, eh? Sí, sí. Sí, però això no seria la meva reflexió. Jo amb això de la circulació, que ja ho hem anat dient, totalment d'acord, perdre pors i prejudicis, no? Que normalment és més la literatura que ve de les Illes o del País Valencià, en aquesta por potser que mesclar dialectalismes en edats molt primerenques farà que els infants perdin les varietats pròpies, etcètera, etcètera, o no ho entenguin, o es confonguin. Supos que més perquè tenim un context on la llengua catalana doncs, sembla que no està doncs, normalitzada plenament i afegir aquest element doncs, sembla que fa por, no? Perquè ai, encara que es confondran i encara parlaran en castellà si es confonen amb els dialectes. Jo crec que no és així. I després jo m'havia apuntat una sèrie de conclusions o de reflexions, ja més en el cas de les Illes Balears, no? del territori, que potser té unes característiques diferents, sí que m'havia apuntat, i això també s'ha dit, que en el cas de la primera generació d'escriptors balears que feien l'Ix, anaven acompanyats d'una crítica molt potent. Els mateixos escriptors feien crítica i després hi havia crítics especialitzats que publicaven estudis, que feien articles, que publicaven ressenyes. Ara mateix a les Illes Balears hi ha molt pocs crítics, no? I alguns dels més actius doncs, ja fa molt d'anys que estaven actius, però és veritat que hi ha poc interès per la crítica de literatura infantil a les Illes Balears. Després també una altra cosa, i això jo crec que és positiu, és que veiem que en els darrers anys ha ressorgit o està destacant moltíssim els llibres il·lustrats i tot el que és l'àlbum il·lustrat i la il·lustració. Això sí que crec que a les Illes en podem estar molt orgulloses perquè tenim il·lustradors boníssims i fan alguns il·lustrats que són d'una qualitat altíssima. I això era una de les queixes que hi havia abans. Abans es deia, ostres, que no hi ha il·lustradors a les Illes. Doncs aquesta situació s'ha revertit, segurament per una inèrcia global molt favorable a la il·lustració. Aleshores, crec que això sí que és positiu i en canvi, després tenim doncs, que s'han negligit altres gèneres o fins i tot altres etapes. La cara obscura de que s'hagin posat de moda o de que tinguin molt d'èxit els àlbums il·lustrats fa que són productes o obres, que ara estem utilitzant el terme de producte, però que siguin obres sobretot adreçades a primeres edats i més o menys fins a 8, 9, 10 anys. Aleshores, tot el que va per sobre s'està deixant una mica oblidat perquè no és tan atractiu. Ara el que es ven és el llibre àlbum, quan entres a les llibreries especialitzades en l'Ix, que això a les Illes sí que en tenim moltes, veus aquells llibres àlbum, són molt atractius, són molt visuals, van adreçats sobretot en aquestes edats. Les novel·les, els llibres de text, doncs no ho són tant. Aleshores, no se'n publiquen tant per altres raons. Clar, quan jo dic que a les Illes hi ha poca publicació actualment en tot, no vol dir que no es vengui literatura infantil. El mercat hi és, les llibreries especialitzades hi són, n'hi ha moltíssimes. El problema és que si no s'està, el problema o la circumstància, potser no és un problema, però la circumstància és que si no s'està venent una literatura de proximitat o de quilòmetre zero, estem ocupant aquells espais amb una literatura, amb unes mirades que ja siguin de la literatura universal, que ja siguin doncs, d'altres territoris. Això és positiu, ens arriba literatura molt bona, però estem renunciant a una mirada pròpia sobre el nostre món. És a dir, no estem deixant que els infants, ara mateix, llegeixin o vegin o tinguin aquesta mirada sobre el seu món més proper. I jo crec que no podem renunciar a això. Un apunt més que voldria fer és que hi ha de vegades obres que es publiquen, i això també va amb el tema de prestigi, que es publiquen per autors de literatura adulta, que podrien funcionar molt bé per un públic adolescent, per un públic d'institut. Pens, i crec que és així, en obres o novel·les com La cosina gran de Laura Bosch, que per mi és una novel·la que secundària funcionaria fantàsticament bé, amb una protagonista adolescent. És meravellosa.
I jo crec que per criteris més aviat d'etiquetes, de categoria i de prestigi, s'opta per evitar aquest públic, no? I només insistia que és una novel·la adulta. Jo crec que aquí també estem parlant de prestigi. I és que no hi ha prestigi per considerar-la, és a dir, es considera que seria desprestigiós potser considerar-la una novel·la juvenil. Bé, poc més. En tot cas, també crec que tenim, i ja per acabar, amb tot això de la publicació, de referents que tenen, també hi ha un fenomen que crec que passa els darrers anys a les Illes Balears, i és que els escriptors joves, o molts escriptors joves, que estan venent molt, a més, ho fan en castellà, molts d'ells. I tenim ara un fenomen editorial, com és la Joana Marcús, que és una noia molt jove, que treu parlant, que està tenint un èxit brutal, i ho fa en llengua castellana. Jo crec que tots aquests elements, no, quan tenim aquesta preocupació pel panorama i pel que està passant, és perquè tenim molts elements que realment ens diu que cal fer alguna cosa. Cal fer alguna cosa, ja sigui a nivell doncs, institucional, ja sigui a nivell de mitjans de comunicació públics, de les escoles, etcètera, etcètera, però jo crec que sí que tenim indicis suficients per tenir almenys certa inquietud i posar-hi remei d'alguna forma. Ja està. Volia especificar, perquè no sé si ha quedat clar, que a mi no em preocupa, i crec que el cas dels dobles lingüístics, dels dialectes, s'ha de tocar amb molta cura, perquè a mi no em preocupa en absolut pensar que un xiquet pugui perdre la seva parla perquè llis en unes altres variants de la llengua, però sí em preocupa una cosa, perquè si per una criatura les creïlles són roges, però cada volta que agarra un llibre les patates són vermelles, el llibre es pot convertir en un territori enemic. I això és el que em preocupa, això és el que em preocupa. I com per tancar, perquè se'm voleu anar, jo sóc irreductiblement optimista, o sigui, la situació no està per a tirar codets, però escolteu, així estem, escrivim, parlar, reflexionar i continuarem fent-ho, no? Renata. Vull donar moltes gràcies per les aportacions que m'han semblat per a reflexionar moltíssim i penso que això pot ser la pesada de tot el que s'ha dit així ara i abans són reflexions en les que formaran part del nostre equipatge ara per a treballar-les i penso que estem en un moment fabulós perquè l'associació està total, no és que estigui oberta, és que està dins de tota aquesta problemàtica i que podrem fer coses conjuntament als tres territoris, als Països Catalans. I totes les gràcies, novament, m'ha semblat fantàstic. Perdoneu si jo he intervingut, però me pot de vegades. Que sé, doncs, bueno, però espere. Eres una guerrera i... Va, moltíssimes gràcies. Doncs senzillament, per cloure, moltíssimes gràcies a tothom que ha participat en aquest seminari, a tota la gent que heu estat tota l'estona, que han estat una bona caterva de converses, i recordar-vos, per si algú us pregunta i els hi ve de gust recuperar els continguts que s'han aportat avui, demà no, demà passat tampoc, però la setmana que ve aquestes converses seran a YouTube i se podran consultar i seran a disposició de tothom, d'investigadors, de lectors, de col·legues, i que tant de bo corrin molt. Crec que hem acomplert l'objectiu d'aquest seminari, que era trobar nous temes per futurs seminaris, i sembla que no ho bastarà d'aquí al 2028, vull dir que això tindrà tradició, de manera que moltíssimes gràcies.